haurem de demanar responsabilitat a les institucions, haurem de demanar que les institucions ens ajuden a la societat a canviar aquest model tan masclista i tan ranci i que hauria d'estar tan desfasat i que a més a més ja no ens val perquè les dones ens hem incorporat al, al mercat eh, laboral. Eh, ens hauríem de demanar que s'impliquen i que, que faiguen, Eh, campanyes de sensibilització per a la societat. Els hauríem de demanar que, d'una vegada per totes, l'educació i la inversió en educació en aquest país ha de ser una prioritat i que s'ha de treballar molt la coeducació des dels centres educatius. I, eh, sobretot, i és molt important, s'ha d'invertir molt en serveis públics. Necessitem escoles bressols. A Tortosa no n'hi ha ni una escola bressol pública.